Estimat iaio Vicent, estic flipant en colorets. No t'imagines què ha passat, iaio. Mare meva, el temps que estem vivint. Això del coronavirus. O el chungovirus que diu el meu net. Anem a entrevistar a les metgesses de l'hospital. Què ha passat? Per què esteu vestides aixina? Ha vingut el coronavirus. I què esteu fent? Soc metgessa i és molt dur perquè treballem moltes hores i hi ha gent molt maleta. És molt important que ens vacunem, que ens fiquem mascareta, que ens llavem les mans i que ens fiquem gel. Val, moltes gràcies. Adéu. I aquí acaba la connexió. Adéu. I jo, com que m'he dit Carola la carxofa, vaig eixir al carrer. Ei, senyor alcalde, ¿no podrían fer un xiricán que els xiquets no poden eixir de casa? Sí, algo podem fer. Vale, gràcies. Per fi tenim el xiquicán! Mare meua, sí que estan passant coses. I si voleu saber qui passa més, llegiu-vos el llibre En part i el chungovirus.